He de dir gràcies, he d'anomenar la primera cosa que em va venir a l'ànima, que em va dir que tenia aquest premi, que va ser el record de mon pare, Enric Casases i Simó, que havia sigut jurat durant 4 anys, em penso, i havia tingut molta relació amb l'Òmnium. Ell va donar el premi a la Rodoreda, a Marià Manent, al Joan Coromines. Després també vull saludar des d'aquí en Jordi Cuixart, que no cal dir res, ja ho sabem, i què fa aquell home tancat allà, no ho entenc. I després, com ja he dit, que em sento molt, molt honorat amb l'honor, però sé perfectament que som molts, que jo sóc un de tot aquest equip de poetes de la nostra llengua, de tots els països d'aquest idioma, i també, que com han dit, si faig escola, ara sóc jo que aprenc dels joves, evidentment. Em toca a mi aprendre dels que comencen, que les generacions joves d'avui, els forts pugen molt forts en tots els aspectes. I no sé què dir, no tinc un discurs preparat, no? És una cosa grossa. L'altra sensació, amb totes aquestes fotografies d'en Pedrolo i de tots aquests herois que alguns eren per mi, em sento com, a la meva edat, em sento com un nen que el deixen seure a la taula dels grans. I podria cridar independència el literat que escriu en un idioma. És independent. Només falta que la burocràcia, diguem, ho reconegui.